Bueno, Lina, et demanaràs que fas damunt aquesta moto. Sí, m'ho deman constantment, sobretot els darrers 20 segons. Bé, jo m'agradaria sorprendre't i m'agradaria que avui féssim una volta, no per l'illa, perquè avui plou moltíssim, però sí fer una volta al passat. O sigui, ens traslladarem als anys 50, als anys 60, perquè té qualque manera qualque cosa a veure amb els següents convidats que formen part de l'associació Borinos Vespas, perquè et vagis familiaritzant. Això és una lambreta. Ara t'anava a demanar, jo estic damunt d'una lambreta, no? Tu estàs damunt d'una lambreta. Perquè m'han dit, au, vinga, seu, i jo no sé, a veure més. Això és una lambreta, això és una vespa, i després de publicitat coneixereu dues persones que, més que les seves dones, estimen les seves vespes. Sol passar això a vegades en els homes. Ara mateix tornem. Bon dia, Balears. Encara mos queda una segona part plena de sorpreses. Fins ara. Adéu. Són i 39 i en aquest moment arrencam aquesta segona part de Bon Dia Balears i arrencam del tot, però no hem pogut anar a fer una volta amb vespa perquè si vosaltres esteu a l'exterior o teniu una finestra a prop, deveu veure que plou d'una manera espectacular. La tardor va arribar ahir, però avui ha començat a dir hola, aquí som jo. I qui és aquí també i m'ha fet pujar sa moto? Ets la meva companya Elisabet Moll, que ja me diràs de què va tot això, per favor. Bueno, el que he de dir és que he trobat un grup de gent, un grup d'homes que no parlen ni de futbol, que ja és una cosa estranya, ni tampoc de dones, sinó que parlen de vespes. Ella és en Tomeu Llompart, bon dia, i en Tomeu Parelló. Com esteu? Vosaltres formeu part de l'associació Borinos Vespa, ara expliqueu-nos una mica en què consisteix aquesta associació. Bueno, som una associació més romanco que va néixer aproximadament fa 4 anys, i som gent que ens agraden ser vespes i ens agrada aquest ambient que crea la vespa de tema retro, i és un estil de vida que ara ja no existeix. Ara avui en dia, en la política, en l'estrès que duim, la vida és avui per ahir, tot es corre, i en canvi tu te puges damunt una vespa, jo no sé si tu has anat. No, m'he pujat ara mateix, però el que és sentir aquest zzzz, no ho he sentit mai, aquest renou. I de tanta renou d'una vespa com una lambreta és com espècie... És un pup-pup-pup. Sí, com si quan t'has anat en el tren, que tu te fiques un tren a la millor part de les 7 de matí, tens son i t'has allà dormit i t'acau la baba, és el mateix. En la vespa fas pup-pup-pup i és relajant. I és un moment que tu agafes el rellotge, el te fiques dins la butxaca i dius, s'acabó, me'n vaig a berenar, me'n anem en sorra enmig, anem a fer una volta que dura 5 hores, 6 hores, és igual. Bueno, les dones m'ho mataran qualcun dia. Sí, però jo tinc entès que és una manera de fugir del temps real, però també de fugir una mica de casa, no? De dir, escolta, me'n vaig a fer una volteta, però mai sé quan arribaré a casa, quan tornaré. Efectivament. Això és tornar-nos a ser perquè en què els nostres pares no es preocupaven del rellotge i en arribar a casa arribaven, res més. Vas i disfrutes del moment sense preocupar-te ni a quina hora arribaràs ni de quina manera arribaràs, si a peu o calcant. Una cosa, abans de la publicitat, en Elisabet Moll m'ha convidat, o m'ha obligat, més ben dit, a pujar-me damunt una vespa, però no és una vespa, una lambreta aquí i una vespa, no? Quines serien les diferències més grans entre una i una altra? Bé, de cara estètica, la vespa sempre era més recuïdeta i la lambreta era més allargada. Després hi havia temes tècnics de motor centrat o motor lateral i després temes econòmics. La lambreta era un poc més cara que la vespa. Tinc entès que abans la lambreta era com la segundona, als anys 50-60, i ara quan feu voltes per l'illa i tal, la que a tothom li agrada veure és aquesta, la lambreta, no? Perquè no hi ha moltes. Bueno, nosaltres que som més vesperos, deim que és la tena segundona. O sigui, és la segona. La que va fer imitació de la vespa. Però, bueno, lambreteros no opinen així, evidentment. Tu què opines, Tomeu? Com has de suposar, la lambreta és la millor, no? I sempre, sempre guanyarà la vespa. Sigui la segundona o la primera, és igual. Sobretot la teva, perquè tinc entès que t'has gastat una dobberada, que si s'entén a casa teva, però que t'has gastat per restaurar aquesta lambreta, et diran de tot. A casa meva no ho poden saber. Si ho saben, les maletes són al portal. I nosaltres ho poden saber? Bé, sí, ho sabreu. Passant els 3.000 euros. Una mica més, m'han dit, eh? Sí, de 3.000 per amunt. A partir de 3.000 te pot gastar el que vulguis. Més o manco, més a prop d'esquilòntic. Per dir alguna cosa. Si son pare potser no ha entès exactament, li dic un quilo i no sap. Perquè si no tindrà les maletes de fora, com qualcun altre vori, no. Mon pare no m'atrauria les maletes de fora perquè precisament li té molt de carinyo i la moto l'estima molt. És una manera de fer una passa enrere, però també és una manera de festejar una mica, no? Jo demano, quan aneu amb la vespa pel poble o per les carreteres secundàries de Mallorca i les dones miren i tal, bueno, què vols mirar, a vosaltres o a les vespes?
Bueno, jo crec que miren més cervespes. I bueno, de molt. No, però miren cervespes i també nins, nins petits beben aquelles motos que no els han vist ni els han conegudes, perquè potser el seu pare ja no, a vegades han tingut motos més moderns i són motos que els agraden. I la gent, quan passes per segon quin, ja que sé, passes per la pobla, passes per pobles d'aquests, hi ha gent inclús més major que n'han tingut un i rememoren un poc i t'aturen i et diuen, jo en vaig tenir una, jo vaig tenir una Lambretta quan tenia 20 anys i l'havien venuda o la tenen tirada i qualcú te diu, escolta, jo te la regal si tu la restaures, perquè estàs xerrant de restauració de 3, 4, 5 i bé, no sé si convindria que baixessin el volumen per sobretot les dones de casa seva i sobretot si són bonics que no sentis gent, perquè n'hi ha qualcú que estarà en una situació fotuda. Aquesta passió per les vespes i les Lambrettes es va més enllà del nostre arxipèlag, però a vegades teniu socis de totes les illes? Sí, nosaltres en tenim de per tot, tenim gent de Solla, d'Inca... No, però me'n refereix que a Menorca, Eivissa, Formentera... Socis, no. El que passa és que després, en concentracions determinades, inclús mos venen gent de la península. Venen gent de la volta a Mallorca, en general, és la que més abarca gent de fora de Mallorca. Són 360 quilòmetres, no? Efectivament. Ho fas un pic en l'any, només, això? Un pic en l'any i en un dia. Són 8 hores mínimament de moto, més després els temps de repostatges i dinar, com se suposa, en fiquem-nos a la moto, han de també aturar, repostar i a menjar, perquè si no, no aguantaríem. I en aquest tipus de voltes sabeu tots els que sortiu, però mai arriba tothom, supos, no? Perquè aquestes motos són molt antigues i no sé si qualcuna es queda pel mig del camí. Evidentment, com és normal, la seva no va arribar, perquè és una Lambretta, i clar, en els 200... Quant? 250 no va arribar, aquesta sí, i va fer la volta a Mallorca sencera, i de fet, la setmana passada... Aquesta setmana passada, el dissabte, diumenge, vaig anar a Castellet de Vallès i vam anar a fer una volta en seient d'allà i érem 5 borinos que anàvem i també va anar perfecta. Però clar, és una vespa, és un poc millor. I dins d'aquesta associació hi tenen cabuda les dones? És a dir, la Lina i jo ens podríem apuntar en aquesta associació? Quins són els requisits? Bé, suposo que tenir una vespa, però... Efectivament. I és carnet. Jo, sincerament, vos apuntaria a ser dues i jo vos pagaria la quota de soci. Ah, sí? A veure, fes nota. I de cara, en el carnet tampoc fa falta, perquè avui en dia, si tens el carnet de cotxe, pots manar fins a unes 125. Ai, de beníssim. Què te pareix? M'hauríem d'apuntar o no? Sí, jo m'apuntaré. El Manco, si em convideu a fer una volteta... O no? Avui no, que plou massa. Totes les que vulgueu. Un dia de bon temps, vols dir-me allà on vulgueu. I parlant de la restauració, supos que també és molt complicat trobar peces antigues. Com ho feu, això? Us ficau a internet, dins dels foros? Bé, sí, anem a veure. Tampoc és tan difícil si tens medis on poder consultar. Ara, generalment, dins d'Espanya hi ha uns quants distribuïdors, a la península, més que res, aquí no hi ha res. I després, allà on se troba moltíssima de coses per a Alemanya. Alemanya i Anglaterra, el que vulguis. Quants models de Vespa n'hi ha? Models de Vespa n'hi ha molts. No sé ara exactament dir-te, però model de Vespa potser n'hi ha 15-20. Models de Lambretta, ja no tants, perquè a més es va fer en menys anys. I la particularitat de la Lambretta és que totes les motos tenen el mateix motor, en la qual trobes peces de tots els models. Eli, tu has fet un màster en Vespes i Lambrettes, les darreres segones 24 hores, i els orígens els trobam a la Segona Guerra Mundial, no? A la Segona Guerra Mundial, que va ser molt curiós, perquè bé, era un empresari que es deia Enrico Piaggio, que abans es dedicava a l'aeronàutica, clar, va acabar la Segona Guerra Mundial, ja no tenia sentit construir avions, i ell va tenir la idea de construir un vehicle, li va demanar a un enginyer que, curiosament, era aeronàutic, ara sí que em surt la paraula, no li agradaven les motos, però ell va construir aquest vehicle tan meravellós i conta la llegenda que quan en Piaggio va veure la moto va dir... Oh, bella, sembla una vespa. I llavors es va quedar aquest nom. I a partir d'aquí, doncs, va tenir una collita espectacular, no? Que també hi ha pel·lícules, com per exemple, com es diu aquesta pel·lícula de Roma, que l'Andrew Hedwood va amb el Gregory Peck. Vacaciones en Roma. Doncs és un exemple de com va calar aquesta moto dins d'aquella societat en aquell temps, no? Ara teniu un Audrey Hepburn, que hi puja darrere? Bueno... No, és igual, no porto a contestar-ho, eh? Si no... Es fan anuncis. No contesten. Es fan anuncis i es puja gent famosa, però tampoc els veig massa. En Tomeu, per exemple, l'han cridat de... Anem a veure, la meva moto sí serà famosa dins d'aquest any que ve. Sí, perquè l'han cridat perquè fan roba de Lambretta, però sobretot és a nivell d'Inglaterra. I el van cridar per fer fotos, ja l'han cridat dues o tres vegades. O sigui, que la veuran per allà. No sé si aquí arribarà la moda de Lambretta. La moda de Vespa sí que és.
Però clar, aquí les vespes varen prendre moltíssima més força. Eren les motos que compràvem en aquell lot de 16 anys i s'anava a festejar pels pobles, se passejava per tot Mallorca i, bueno, i motos d'aquestes feien 100, 200 i 300 km perquè era el que hi havia en aquell moment. I la gent amb un poder adquisitiu més baix i sobretot de 16 anys per amunt pues, tenia aquella vespa que era 75, que era la que podríem anar. A mi una de les coses que m'ha cridat l'atenció, perquè ara a tu, per exemple, et veig una mica tens, abans t'havies amollat una mica més per telèfon, però és a dir, aquesta passió que sentiu per les vespes, és a dir, per què? Perquè també tinc entès que hi ha un amic vostre que té una especial història d'amor. M'agradaria que la contéssiu perquè la veritat és que a mi m'ha cridat molt l'atenció i que es diu en Miquel, que més, que tinc per aquí apuntat, en Miquel Company, Miquel aquesta història. Me la podries contar? Pues en Miquel Company era, bé, és un senyor que ja té una certa edat, no diré en quina, i quan ell tenia 16 anys, ell tenia una primavera. I en la seva primavera, pues, evidentment, va fer voltes pel poble, supos que va conèixer la seva dona i va tenir una història amb aquella moto. Clar, quan arribes en els 18 anys, el que feien tots, tens una moto, la vens. Vens la moto i tens el cotxe. En so temps, ell va començar a conèixer el Borino, va veure que, diu, bueno, me faria ganes tornar